Els primers elements de presència cristiana al conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere de Terrassa es remunten a meitat del segle IV. Es tracta d'unes construccions funeràries situades a l'exterior, al nord de la capçalera de l'església de Santa Maria. És a l'entorn d'aquest mateix edifici que van creixent les construccions basilicals, estances funeràries i el primer baptisteri fins a arribar a l'any 450 amb la fundació del nou bisbat d'Ègara. El gran recinte episcopal es comença a construir a finals del segle V i es culmina al segle VI. Consisteix en la residència episcopal al sud del recinte, la catedral de 3 naus de Santa Maria i el baptisteri episcopal, l'edifici funerari de Sant Miquel, l'església parroquial de 3 naus de Sant Pere i les altres capelles i estances funeràries. La seu d'Ègara conserva un dels llegats pictòrics murals altmedievals més interessants de l'art dels primers cristians a Europa. El conjunt el formen les pintures de la capçalera de la catedral de Santa Maria, amb una decoració concèntrica que decora des de la base tota la conca absidial. Les de l'absis de l'edifici funerari de Sant Miquel, amb la representació del Crist en majestat, Maiestas Domini, 4 àngels i els apòstols, i l'edifici parroquial de Sant Pere, amb el que anomenem retaule Petri. La seva principal importància rau en la seva antiguitat i iconografia, però sobretot perquè són dels pocs testimonis d'aquesta disciplina artística que es conserven en la seva pròpia arquitectura. En el nostre cas, dins de les edificacions de la seu episcopal d'Ègara entre els anys 450 i el segle VIII. La catedral de Santa Maria és un gran edifici que després de diverses transformacions arribarà al segle VI amb una planta basilical de 3 naus compartides per pilars cruciformes, amb coberta de fusta i pavimentades amb opus signinum. La capçalera és circular a dins i de planta rectangular a l'exterior. La que podem considerar quasi cúpula sencera presenta una decoració pictòrica policroma en tota la seva superfície. Parteix d'un sòcol arrambador i una distribució espacial en 5 registres concèntrics dividits per 4 franges de color vermellós, amb algunes inscripcions que culminen en un cercle decoratiu a l'esfera cenital. 2 quadrats entrellaçats centrals formen un octògon dins d'un fons entapissat de petites i esquemàtiques plomes de paó que clou una gran i clàssica corona de llorer. Per sota d'aquesta decoració central al·legòrica de la immortalitat i el triomf apareix el registre més ben conservat i prolífic pel que fa a motius iconogràfics, encara que la identificació de les escenes, que no tenen cap separació entre elles, sigui dificultosa. Algunes d'elles són visibles pels fidels des de la nau de la catedral i es relacionen amb la vida de Crist, la traïció i el prendiment, la negació de Sant Pere i l'entrega de les claus i algunes relatives a Sant Pau, entre d'altres. Les escenes que tan sols es veuen des de l'interior del propi absis i, per tant, només són visibles pels sacerdots, s'han identificat amb històries bíbliques on es relaten les conseqüències de trair l'autoritat. Destaquen les d'Absalom, que va conspirar contra el seu pare David, o el relat d'Aitòfel, que en la mateixa conspiració es va penjar. La majoria dels personatges es representen nimbats i vesteixen amb pàl·lium i túnica llarga, o bé amb clamis i túnica curta.
El següent registre mostra escenes de la Mare de Déu com a tron de Crist, aclamada pels apòstols i els profetes. Aquesta representació, per la seva posició central a sobre de la finestra, és la que tindria una visió més directa des de l'entrada de l'edifici. Dos registres inferiors més demostren per petits detalls conservats l'existència d'escenes figurades per acabar amb l'arrambador granatós fins a la base i el desaparegut paviment del presbiteri. Els interiors de les finestres presenten decoració amb motius geomètrics, estels, rosetes i palmetes, entre d'altres. Sant Miquel és l'edifici més singular i més seductor del conjunt, tant per la seva arquitectura com per la seva funcionalitat funerària. Es tracta d'una capella cementirial apta per l'enterrament i la litúrgia dels difunts a l'estil dels martíria, llocs escollits pels primers cristians per ser enterrats a prop dels màrtirs. Construït al segle VI i de planta quadrada, de la que tan sols sobresurt el seu absis poligonal a l'est, s'hi accedeix mitjançant 3 portes situades als murs nord, oest i sud. A la part central s'enlaira una cúpula il·luminada per 4 finestres i sustentada per 8 columnes. L'absis es fonamenta sobre una cripta trilobular amb l'altar al lòbul central i 3 finestres d'esqueixada simple. Una de les peces més importants de l'edifici són les pintures murals que decoren l'absis. Podem suposar que, com les de la veïna catedral de Santa Maria, estilística i cronològicament similars, arribaven fins al paviment, però, malauradament, en aquest cas, només es conserven des de l'arrencament del quart d'esfera de la volta absidial. La decoració es divideix en 2 registres, una a sobre de l'altra, diferenciats per una franja vermella amb inscripcions referents als noms dels apòstols. El nivell superior presenta una gran màndorla o ametlla mística de forma el·líptica, ribatejada simulant aplicacions de pedreria. Està presidida per la figura de Crist entronitzat, assegut al seu tron i sostenint el llibre de les Escriptures amb la mà esquerra. Porta un nimbe crucífer i entre els 3 braços de la creu es llegeix el nom profètic de Crist, Emmanuel, que en hebreu significa Déu és amb nosaltres. El fons de les pintures està decorat amb cercles amb l'interior negre, que contenen un punt central, alguns units entre si per línies i sobre un puntejat que cobreix tota la superfície. Envoltant i sostenint l'ametlla, amb les puntes dels dits i amb els braços alçats, es representen 4 àngels nimbats, col·locats 2 al davant i 2 al darrere, que vesteixen túniques i calcen sandàlies. Entre els 2 grups de personatges alats hi apareix, amb 2 costats de la màndorla central, el sol, amb cercle i línies radials, i la lluna, també amb cercle i línies radiants, i una cara humana amb quart d'esfera al cap. En el registre inferior, amb la mateixa decoració de fons a cada extrem, obren l'àmplia escena 2 cortinatges recollits amb un nus central i decorats amb pedaços o segmenta. En la part central frontal s'hi dibuixen 5 cercles, el central amb 8 aspes de doble línia radials. A banda i banda, 2 grups de 6 personatges, els 12 apòstols, tots ells nimbats, amb el cos semifrontal i la cara de perfil i ulls emmetllats mirant cap al centre. Estan genuflexionats i amb un braç en perpendicular al cos,
mentre que amb l'altra gesticulen com tapant-se la boca. Van vestits amb túnica, clavi i calçats amb sandàlies. Entre els personatges apareixen arbustos. En la part inferior, una franja decorativa escacada en blanc i vermell clou la decoració. El tema iconogràfic de la pintura és la teofania o visió de Crist amb els 12 apòstols, temàtica habitual en l'art cristià oriental. Però tal com passa amb les pintures de Santa Maria i Sant Pere, desconeixem motius iconogràfics comparatius de la mateixa cronologia, al segle VI, dins del panorama de la pintura mural de l'art cristià occidental. L'edifici parroquial de Sant Pere del segle VI tanca el conjunt al nord i presenta una planta de 3 naus amb un doble transsepte sobresortint i capçalera trilobulada originals. Estava pavimentada amb picadís, tal i com es pot veure al lòbul central de l'absis, i presentava un arrambador de color granatós amb els arrebossats originals de color blanc que també cobreixen la finestra. En una etapa posterior, el presbiteri es va pavimentar de nou amb un mosaic d'estil romà i al lòbul central s'hi va construir l'anomenat retaule Petri. Aquesta estructura mural, com a peça exempta del mur absidial, és totalment inusual al període altmedieval. El retaule està decorat amb pintura mural i està dividit en 2 registres per una biga de fusta central. La part superior pren la forma semicircular de l'absis i està organitzada en 2 rengleres d'arcuacions que formen 2 fornícules on s'hi representen una figura cadascuna, identificades com a Sant Pere i Sant Pau, i 4 d'inferiors, amb la representació dels 4 evangelistes. D'esquerra a dreta de l'espectador, l'àngel de Sant Mateu, el lleó alat de Sant Marc, el bou alat de Sant Lluc i l'àliga amb les ales desplegades de Sant Joan Evangelista. Al pla frontal apareixen 2 querubins flanquejant les 2 fornícules superiors i 5 àngels a sobre de les inferiors. La part inferior, emmarcada de forma rectangular i flanquejada per 2 columnes salomòniques, presenta una possible escena bíblica amb diversos personatges difícils d'identificar. La pintura mural en la societat altmedieval, i més concretament en el període d'expansió del cristianisme, té clarament una doble dimensió artística i social que fa les seves manifestacions especialment singulars. Esdevenen l'única eina de comunicació i transmissió de l'ideari cristià a la societat de l'època. L'art cristià europeu posterior al segle IV està dividit tècnica i conceptualment en l'occidental, amb capital a Roma, i l'oriental, amb Constantinoble, capital de l'imperi bizantí. La pintura mural és la més pròpia d'Occident, mentre que la musibària serà la més característica del món bizantí. Pel que fa a l'art hispànic de l'època, les possibles relacions es resumeixen en la influència hispano-romana, també arribada pel nord d'Àfrica, i les manifestacions artístiques contemporànies, com podria ser l'art visigot del centre de la península, arribat del centre d'Europa. De fet, cada territori es manifesta de forma diferent, sense cap expressió artística unitària. Les manifestacions pictòriques que es conserven actualment a la península ibèrica són molt poques, fragmentades i generalment sense decoració figurativa. A Catalunya, la cúpula, decorada principalment amb mosaics del mausoleu de Sencelles a Constantí, és la representació estructural comparativa més propera.
Els resultats de les més recents excavacions arqueològiques practicades al nostre conjunt monumental, així com les analítiques dels materials de base i enlluïts dels murs en què es varen practicar les pintures, ens determinen una cronologia entre els segles VI i VIII. Sens dubte, es tracta de les manifestacions pictòriques conservades úniques en el panorama de l'art cristià al medieval de l'Europa occidental.